Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta sessió d'esple extraordinari i urgent, 10/2019, i el primer punt a ratificar l'urgència. Senyor Rosselló. Moltes gràcies, senyora Batllessa. Per justificar l'urgència, en principi, dir que és un procediment que ha estat molt llarg, que fa molt de temps que s'està fent feina, i vàrem entendre que, ja que teníem pràcticament tot preparat i a punt d'aprovar, i per l'urgència també de que respecte a l'assumpció de la gestió d'aigua de cada morada sí que és una qüestió urgent i que s'hauria de fer quan tantes, i també tenint en compte que no podem fer o no podríem aprovar estant en funcions, que a partir de dilluns estarem en funcions, vam entendre que aquesta forma única que pels temps que teníem era dur-lo en un plenari de caràcter urgent. Ho vaig comentar a la Junta de Portaveus. En principi, hi va haver, per part de l'oposició, no hi va haver cap problema i van decidir fer-ho d'aquesta manera. És veritat que vaig també dir a la Junta de Portaveus que m'hagués agradat més no fos un plenari d'urgència, perquè entenem que s'han d'emplear les figures jurídiques en el rigor que correspon, però en aquest cas, donant la importància i també, com he dit, l'urgència respecte a la cada morada, m'ho van dir d'aquesta manera. Per tant, crec que queda justificada l'urgència. Intervencions? Senyor Limal. Sí, heu res de nou en les dues regidors que falten? La senyora Febrer va dir a la comissió informativa que tenia una comissió política en el Consell de Mallorca per aprovar la modificació de normes d'Esquerra Tramuntana, de les comes, i el senyor Perelló no li puc dir perquè no he pogut contactar amb ell. Més intervencions? Senyor Llodrà. Bon dia. Vagi per endavant que nosaltres votarem a favor a l'urgència. En primer lloc, perquè s'ha complit el compromís que el Valde Rosselló, el Valde és el qual se sent, no se pot dir Valde a una persona que hagi estat un dia, i va estar 2 anys, per tant li poden dir Valde Rosselló. Va adquirir nosaltres, però per altra part, trobar molt estrany això de les absències. Anabel Febrer, a l'hora s'ha posat a les 8:45, precisament a proposta d'Anabel Febrer. Quan les hores clàssiques eren un poc més tard. Ningú va posar cap problema que fos a les 8:45. Abel Febrer va dir que potser se n'hauria d'anar més prest, perquè a les 10:30 seria a ciutat. I també és molt estranya, i això també és ben seriosament, que no hagi en Francesc Grimalt per fer una explicació davant el poble, davant la representació del poble, una d'aquelles explicacions potents que estan avasats a sentir allí. Són les dues crítiques que vos faríem per transformar aquest sí en un sí en negatiu. Quan se diu de vegades una situació en positiu, és un sí negatiu, dues absències que no havien de ser absència i tres absències que no havien de ser absència. Senyor Rosselló. Sí, en relació a la puntualització que fa que no hi ha el senyor Grimalt, jo li diré que això és un procediment administratiu previ, diguem, a el que seria la gestió de la SAM en el servei d'aigua. És a dir, ha participat en quant ha hagut de fer l'auditoria tècnica tant de Cal Morada com de Manacor, però una qüestió merament tècnica, i a partir de l'aprovació d'aquesta memòria justificativa i dels acords que duim serà quan se SAM se farà càrrec directament. Per tant, si eren qüestions més tècniques de com funcionarà el servei d'aigua de Cal Morada, com tenen intenció de fer-ho, és a partir d'aquell moment. Vull dir, avui simplement és una qüestió administrativa prèvia perquè després pugui l'ESAM ja fer l'edició directa en regularitat. De totes formes, m'havia comentat que hi seria. Ahir vaig xerrar amb ell i em va dir que vendria, perquè tampoc ha vengut. Més intervencions? Que un pla com aquest que se fa el darrer dia, el darrer minut, per esveir cap casta de sospita que mos podeu fer un gol, i ja sé que no és així, però per esveir qualsevol sospita no costava res, precisament que en Francesc hi fos, malament no fos estrictament obligació que hi fos, però no hauria sobrat de cap manera que hi fos, no? I de mala sort. Votarem a favor, però amb aquests 3 punts que mos saben un poc de greu. Hi ha més intervencions? Passam a votació de l'urgència. Vots a favor?
De nou, vot a favor. Passam al segon punt. Vull agrair el suport per poder debatre. Vull agrair a tothom el suport per poder debatre aquest punt. Proposta dictamen de la Comissió Informativa General i Especial de Comptes de l'Àrea de Medi Ambient, proposta de l'Al·legat de Medi Ambient d'aprovar la forma de gestió directa del Servei Públic de Subministrament d'Aigua al nucli de Quiala Murada i de subministrament, sanejament i tractament de residus al nucli de Manacor. Senyor Rosselló. Moltes gràcies, senyora Baldassà. En primer lloc, també vull agrair als membres de l'oposició la seva predisposició amb aquest tema. És un tema que sempre que hem tractat hem vist molt bona predisposició i no només interès, sinó que a més també molta confiança en el que duia a terme l'equip de govern. Ahir mateix se me va tornar a traslladar aquesta confiança. Jo vaig fer una ronda de cridades per veure si convenia més fer el plenari darrere hora perquè tinguéssiu més temps de poder analitzar la documentació i se me va dir que no feia falta perquè confiaven en el que hi havia i que no ficarien cap gol, com deia vostè fa un moment. Donar-se gràcies també a tot el servei tècnic de la casa, gràcies a la secretària per la feinada que ha hagut de fer amb aquest tema. És un tema que amb un acord s'ha resolt, però són molt de mesos i anys de fer feina. Donar-se gràcies també a CESAM, a Francesc Grimalt, també per la predisposició i la implicació i la feina que ha hagut de fer. També a l'interventor, a part dels seus informes, també ens ha posat molt de llum en aquest tema i, per tant, agrair aquesta feina perquè avui pugui ser realitat una qüestió molt important, crec, per tots nosaltres i, evidentment, per Manacor. Duim l'aprovació de dues qüestions que ja havíem plantejat i a més vaig dir que seria convenient que es duguessin en el mateix moment. Al final em puc fer-ho i avui duim aprovació de dues coses. Per una part, el que fa referència en el nucli de Manacor, com tots sabem, fa un parell d'anys, el dia 20 de juny de 2013, es va aprovar a plenari l'assumpció de la gestió de l'aigua per part de CESAM, es va fer amb un acord de plenari i, com tots hem dit moltes vegades, no es va fer de forma regular perquè no s'havia seguit la tramitació que exigeix la llei de base de règim local. Per tant, s'ha fet, com dic, aquest procediment, on en primer lloc s'ha hagut de fer la memòria justificativa que determina la llei, que segons se justifica que la forma més sostenible i eficient de les que marca la llei seria la que en aquests moments aprovarem, que seria la gestió directa a través de CESAM com a ente instrumental, com a entitat mercantil local de capital íntegrament de l'Ajuntament. S'ha fet l'informe de sostenibilitat per part de l'interventor, s'ha fet la memòria auditoria tècnica, que és l'informe d'acord de servei, s'han fet els informes jurídics pertinents i finalment s'ha fet també l'informe de fiscalització on l'interventor de fons determina que hi ha tot l'expedient complet i que tot el que determina la llei està dins l'expedient i que per tant se pot dur endavant. Per tant, aprovam que la forma de gestió sigui la directa a través de CESAM, que és el que se feia fins en aquests moments, però que ara se farà de forma regular. Hem vist que l'evolució de la gestió de l'aigua per part de CESAM està molt positiva, que compten són mitjans tècnics i personals suficients i que, per tant, ja havíem vist que durant aquests anys funcionava i que, per tant, entenien que era la forma més aconsellable, però ara és el que ens diuen tècnicament complint requisits que ens determina la llei. En quant a l'endutre de Quiala Murada, també sabem que fa molts anys, el dia 7 de març del 79, se va assumir de forma provisional la gestió de l'aigua per part de l'Associació de Propietaris i Veïns, que l'han dut durant molts anys, era un encàrrec provisional que ha perdurat en el temps, fins que hi ha hagut un moment que han manifestat que ells no podrien de cap manera seguir endavant amb aquesta gestió perquè fos una gestió sostenible i eficient i, per tant, que demanaven que de qualsevol manera s'assumís el més possible.
evidentment és un servei obligatori i és un servei reservat en els municipis, per tant l'Ajuntament ho ha de dur a terme i vam posar en marxa el procediment per fer aquesta reversió, per fer per assumir per part de l'Ajuntament la gestió de l'aigua. Ho vam dur a plenari, el primer punt era acceptar la renúncia per part dels que duien fins en aquell moment la gestió i la reversió dels béns. Això ho vam fer en el plenari de dia 13 de maig del 19, que vam dir que era un punt previ necessari per poder fer la reversió definitiva, i ara també ja estem en condicions, una vegada que també hi ha la memòria justificativa, hi ha l'informe de sostenibilitat, hi ha els informes jurídics, hi ha l'informe s'informa de cost de servei i finalment també de fiscalització, per tant se mos justifica també en la memòria que la forma més sostenible i eficient de les que determina la llei és precisament en aquest cas la gestió directa a través de cent instrumental que és la SAM, i per tant duim aquesta aprovació definitiva perquè a partir d'aquest moment se pugui fer càrrec la SAM de servei integral de l'aigua a cada morada. Per tant, els acords que duim a aprovació en aquesta proposta serien, en primer lloc, aprovar la memòria justificativa, on, com he dit abans, se justifica en tot el que requereix la llei, se justifica aquesta forma de gestió directa a través de SAM a ser més sostenible i eficient. Aprovar, per tant, aquesta forma de gestió, seria el punt 2, escriure a la SAM tots els béns que consten inventariats a l'auditoria tècnica de béns i instal·lacions afectes en el servei de cada morada, i per tant queden ja escrits a la SAM. Se durà a terme l'acte d'assumpció del servei i la revelació de les instal·lacions, supos que jo crec que eren 15 dies de desaprovació, m'imagino que dins el principi de juny se podrà dur a terme aquest acte de revelació, i el punt 4 es publica en el BOI l'acord, el punt 5è ordenar en el Departament de Gestió Tributària que se dugui a terme la redacció de l'ordenança fiscal corresponent, dur a terme també per part de Secretaria l'aprovació del Reglament Municipal de Servei. S'ha fet ja la proposta, dins de l'expedient consta una proposta d'aquest Reglament de Servei i ha estat també analitzat per part del tècnic i és correcte, per tant se durà a terme l'aprovació també d'aquest Reglament, i facultar a Valdia per dur a terme tots els tràmits que siguin necessaris per fer efectiu l'acord que avui duim a terme. Per tant, això seria la proposta que davam en el plenari. Intervencions? Senyor Dimalt. Sí, gràcies, senyora Valdesa. Dues apreciacions. Primer, crec que he vist el senyor Rosselló un poc nerviós, no ho sé. Veig com molt avui de matí, com a apreciació ho dic. No som cap expert a finals de legislatura, ni tenc experiència, evidentment, però crec que a menys de 16 hores de jornada de reflexió aquest ple ve com a pot de nou. De tot d'una, la meva intenció era fer una extensió aquest cop en negatiu, però donada la bona feina que ha fet el senyor Grimalt, et votaré a favor sempre i quan la intervenció del senyor Nadal o dels companys de més no m'il·luminin en un sentit contrari. Gràcies. Més intervencions, senyor Nadal. No serà la meva intenció, perquè ja a l'anterior plenari, ja vàrem, quan vàrem dur la d'Escala Morada, que nosaltres ens vàrem abstenir, ja vaig dir el motiu de l'abstenció en aquell moment, perquè consideràvem que 15 dies o 16 dies en aquell moment, abans d'acabar, quan hi havia hagut de la foto famosa dos anys, s'havia tardat massa i s'havia apurat massa. Però en aquell mateix plenari, a proposta del senyor Llodrat, que va dir que s'havia de quedar fermat abans que acabés la legislatura, i van ser els mateixos, concretament del senyor Llodrat, però ens hi vàrem afegir, i jo també després, que s'hauria de quedar tancat abans d'acabar aquesta, encara que fos el darrer dia, la darrera hora, han complit el compromís. I tenint en compte que nosaltres sempre hem defensat que la gestió de l'aigua ha de ser pública, perquè l'aigua, a part que és un bé necessari i és d'obligar compliment, entenem que
no té per què haver de reportar pèrdues ni ser una càrrega per l'Ajuntament i que, per tant, tothom té dret a tenir aigua potable, primer aigua i després potable. Val? I, per tant, en aquest moment sí que li puc dir que votarem a favor. Votarem a favor perquè des del 2015 venim a diverses mocions, si serran del nucli de Manacor, demanant que se faci definitiva la gestió per part de SAM. Perquè fins avui, fins que ho aprovem, encara era provisional. Una cosa que s'aprova provisional, com diu la paraula, és provisional i no se pot allargar en els temps, 20 i escaig d'anys, com ha passat aquí a la Murada. Per tant, vostè ha complit, va dir que el duria abans d'acabar i, com no pot ser d'altra manera, després de menor a 4 anys no tindria cap sentit que ara diguéssim pues ara no mos pareix bé, perquè ja seria com. Per tant, en aquest punt votarem a favor. I el mateix a Cala Murada. A Cala Murada, a l'anterior li vam dir que és vera que l'Ajuntament hauria de fer, des del moment que l'associació de propietaris renuncia, l'Ajuntament té l'obligació d'assumir, a més ho té per llei, i per tant també li votarem a favor perquè s'ha fet el procediment. El més és que en l'anterior plenari ens vam abstenir, i jo li vaig dir, perquè enteníem que la foto feia 2 anys que se l'havien feta i que se varen precipitar massa a l'hora de fer la foto. Perquè el seu hauria estat primer fer tot el procés i després fer la foto quan ho tenen tot ben fermat i no a l'inversa, que és el que varen fer. La crítica, jo li vaig dir en el seu moment, era aquesta. No ens vam estirar tant en el sentit de que no trobàvem que ho fessin bé, perquè si trobàvem que a Manacor l'ha d'assumir la SAM i l'han de dur de forma directa, també ho han de fer en els altres nuclis de població. Començant per aquí a la Murada, però hauríem d'anar continuant amb la resta fins que tots els nuclis de població depenguin exclusivament de l'Ajuntament de Manacor. Perquè si no, volies no crees un greuge comparatiu entre nuclis. Val? Uns tenen una, es demana que els papers de legislatura tindran de millor qualitat que la resta i això seria discriminatori. Hem d'intentar que tothom tingui la mateixa qualitat d'aigua tan bona com sé que tindrem en acá. Per tant, ja li he dit que votarem a favor. Senyor Lladrà. Sí, no seré nosaltres que li vam ser raó amb Sebastià Nadal, mai, i sobretot parlant d'aigua. Eh? Per tant, vagi així, tot el suport a això que s'ha dit. Nosaltres votarem a favor, com ja havíem avançat, no pot ser d'altra manera. Quan qualcú, sigui del teu partit o no ho sigui, fa una cosa que tu hauries fet com a partit, no t'has de posar gelós, al contrari. Tu ja em pensaràs uns altres per fer. Dius, si els altres ja fan les i tu fas comptes, ja avançarem cap a una altra via, i massa bé, i endavant, seria molt lleig. Havent estret, jo entenc que vàrem estrenyar un poquet, fins i tot me va reconèixer, quan va ser la comissió, ho puc dir, perquè no va ser una conversa privada, que aquell 8,5% que va donar, aquell 85% que va donar, ell de dins de que era un 50, el millor. Però mira, li ha anat bé, no? Una cosa seria el dia darrer dia, damunt la sirena, damunt la xiula final de l'àrbit, aprovar, ja sé jo, l'urbanització de la punta de Namer, cosa que se va fer més o menys a Sant Llorenç fa una trentena d'anys, damunt la sirena, i llavors se va aturar. Però clar, quan és una cosa que tothom està d'acord i que en principi, vaja, ha d'anar bé, i no només per una part del grup, per tant, amb més motiu, ho votem a favor, i en la vida vos havia expressat 3 crítiques, o la falta de 3 persones, ara ja almenys la falta de 2, i per tant, és que milloram en tot, no? Ara, el que passa és que haurem de... Jo m'ha fallat xerrant a Bel, perquè precisament varen posar aquesta hora a una proposta de Bel, i va dir que hi seria, i que se n'aniria, si tenia temps de votar, votaria, i si no, se n'aniria. I bé, i l'ho he dit, que mos hauria quedat també que hi ha hagut a Francesc, però vaja, podem dir, Pedro, enhorabona, ha anat bé. Senyor Rosselló. Bé, moltes gràcies. Gràcies a tots. També al senyor Arimal, que m'imagino que després de les intervencions dels companys de l'oposició li hauran il·luminat, però crec que en el sentit positiu del vot, no il·luminat, vostre sí que està. No, en positiu també li dic. Nerviós, sí, és possible que sí. És possible que sí, perquè jo crec que és més per l'emoció. Jo crec que és un tema molt important, un tema que des del primer dia que vaig accedir a la Baldia m'ho vaig plantejar.
com un repte. Jo crec que duien molt d'anys en una situació irregular i entenia que era molt important arribar al dia d'avui i que potser pues, aquesta emoció i aquesta satisfacció per una cosa que crec que era important transmet potser un poc de nerviosisme i crec que això tampoc és dolent. Dir-li al senyor Nadal que es veurà, jo li diré que me varen fer una foto molt aviat i segurament va ser per també per la importància d'aquest tema. Jo quan vaig ser el president de l'associació li vaig dir evidentment és un servei molt important i si no ho podeu donar en condicions evidentment que l'Ajuntament ho ha d'assumir. El que no m'imaginava mai que fos un procediment tècnicament tan complex com ha estat i tan llarg, la veritat és que sí, i jo, el meu compromís amb ell va ser de posar-nos a fer feina tot d'una i de fet ho vàrem fer. Però és veritat que vàrem fer la foto en el sentit de que la voluntat de l'equip de govern i de la persona que va en aquell moment era precisament fer tota la feina ràpidament per aconseguir que fos una realitat. Com li dic, ha estat molt més llarg del que esperàvem, ha estat bastant més complex del que esperava jo. Segurament els tècnics ja ho sabien, però això devia de madre en Tures Carles, que la cosa no és tan fàcil. I els darrers dies he pressionat moltíssim, darrers mesos, però sobretot els darrers dies he pressionat moltíssim. Vaig aconseguir que l'ordinador de la secretària petàs, l'altre dia va petar i vaig pensar darrere l'ordinador i anirà també la secretària, perquè estava realment pressionada i aquest tema pues, ha estat difícil. Per això dic que és un tema crec que important. Per una part assumim després de molts anys la gestió de cada morada, que és una qüestió no només que suposa una situació justa per ells, perquè no ho podrien dir, sinó també una forma d'aconseguir que el servei pugui millorar. Estic segur que a partir d'aquí el servei millorarà moltíssim i els ciutadans de cada morada veuran un dels seus drets pues, bastant més millors. No? Per tant, no només era una qüestió d'assumir el que no podia dur la solució, sinó que també era una forma molt important de dur a terme una millora de la gestió. I també en Socar de Manacol. Recordo que moltes vegades em va recordar en l'esplenari que s'havia fet d'una forma adobiat. Es veu que també era necessari en aquell moment per una decisió important, perquè duia molts anys amb un servei molt deficient, amb manca d'inversió per part de l'empresa, amb males relacions amb l'empresa, que també suposàvem pues, que patissin tots els ciutadans de Manacor una situació que era greu. Per tant, va ser necessari en aquell moment fer aquest pas d'assumir-ho, però també és vera que les coses s'han de fer bé i s'havia de regularitzar. I regularitzar no ha estat, com he dit, fàcil, ha estat tècnicament molt complicat, però com ho teníem ja fet i ho hem aconseguit dur a terme, per això és quan li dic que em pareixia que no ho podien deixar damunt la taula i esperar un canvi de govern, perquè de vegades un canvi de govern pot ralentitzar les coses i podria quedar damunt la taula, inclús tardar bastant de mesos més, i d'aquesta manera ja ho aprovàvem i ho duíem, ja ho acabàvem fet en aquesta legislatura, que a més era el compromís que havia adquirit inicial. Per tant, moltes gràcies a tots, també senyor Lladrà, la seva intervenció i el seu vot de confiança que me va demostrar i me va dir ahir, doncs bé, que evidentment ho compres també. Per tant, crec que avui estem d'enhorabona a tots. Moltes gràcies. Més intervencions? Bé, d'això en nom de tots també vull donar vots de gràcies a tots els regidors i regidores per no només pel suport avui votant per aquesta proposta, sinó per la col·laboració, perquè entenem també que avui darrer dia, a primera hora del matí van proposar aquesta hora i això s'agraeix, tota la col·laboració i predisposició per dur endavant aquesta proposta que és bona per poble. També en els tècnics que han fet una feinada i en el senyor Grimalt, tot i que no sigui aquí, la senyora Fuster i tota la resta de gent que ha hagut de, com deia el senyor Rosselló, fer feina passant aquest tema per davant altres temes per poder arribar. I evidentment en el senyor Rosselló, que no només aquest dia, sinó que he de dir que amb aquest tema he estat molt damunt i sempre ho han dit, tenim una manca de personal i hem d'anar prioritzant temes, però han aconseguit que la seva insistència i la seva perseverància amb aquest tema fes possible que avui el puguem tancar i puguem recuperar aquesta gestió. Gràcies a tothom i passam a votació. Vots a favor de la proposta? Vint vots a favor. I de sense haver-hi més punts, s'aixeca la sessió. Gràcies.